El Ricard és constructor de guitarres. Del seu taller de Terrassa han sortit instruments per artistes tan coneguts com Paco de Lucía i Andrés Segovia. Les guitarres del Ricard són fetes a mà, amb fustes seleccionades. Tarda un mes a jornada sencera a acabar-les. El Ricard era un bon concertista, fins que un dia es va trobar amb que un dit no li feia cas. La malaltia tenia un nom, distonia focal. Puc fer un tros que, per exemple, no faig servir el dir que tinc el problema, com no sé, per exemple... Aquí no hi ha cap problema perquè no faig servir aquest dit, que precisament és el que tinc el problema, aquest tercer dit. Però quan haig de fer el que és el cas de l'arpegi, un arpegi senzill, per exemple això, quan és conscientment, no hi ha cap problema. Però quan haig de córrer més, que d'actuar el que és, em podríem dir, el subconscient o inconscientment, no sé, quan corro una miqueta més, ja el dit ja no em va a la corda. O sigui, perdo el que és el contacte amb la corda. No controlo el dit. En aquestes imatges d'arxiu veiem el conegut violinista Gonçal Comelles en una actuació televisiva. La carrera se li va acabar a causa de la distonia. Durant 20 anys, aquest empordanès, amic de Dalí, Pla, Casals i Yehudi Menuhin, va treballar sense descans fent concerts arreu del món i recorrent els principals centres musicals europeus i llatinoamericans. Encara ara, 10 anys després, ho recorda perfectament bé. Estava estudiant un passatge del tercer temps del concert de Brahms. Passatge d'una certa, no dificultat, però velocitat. I me vaig adonar, cosa que no me n'havia donat en absolut, ni tan sols el dia abans, que aquest primer dit no ho veia. O fins, més ben dit, no ho veia. Tenia dificultats en obeir, diguem. Tenia dificultats, articulava els dits molt ràpidament, i aquests tres els articulava molt bé, i aquest no. L'articulava també, però amb més dificultat, no? Fins i tot tocant el piano, que no és el seu instrument, té el mateix problema. El dit fa el que vol. Finalment, el que se'm va diagnosticar era una distonia focal. Jo no sé exactament el que és això. Jo no sé exactament el que és això. Diuen que és una... Que és una en fi, que una part del teu cos, concretament d'un dit o de la mà o del que sigui, no obeeix correctament les ordres cerebrals, no? I bé, el diagnòstic està fet, però la solució no. Nosaltres el que estem intentant és una línia d'investigació dintre del que són les malalties distòniques, intentar saber quina és la causa d'aquesta malaltia i, evidentment, si a sobre trobéssim un tractament, doncs ja seria fantàstic, no? El més terrible d'aquesta malaltia és que es manifesta quan el músic ja ha acabat la carrera i està a ple rendiment. Això l'enfonsa perquè veu que haurà d'abandonar allò que tant estima. El nombre de malalts distònics no és baix. 10 de cada 100 que passen per la consulta ho pateixen. La distonia es manifesta en els dits de les mans, tal i com es veu clarament en aquestes imatges enregistrades pel doctor Rosset. El projecte d'investigació requereix l'ús d'altes tecnologies, però els doctors també han hagut de fer servir la imaginació. Un bon dia, el Ricard va rebre una proposta de construcció molt estranya. I resulta que volia un mànec, només que tingués totes les cordes d'un mànec d'una guitarra, pel procés de que es pugui fer funcionar com si toquessis la guitarra, però sense ser una guitarra. Només el mànec. El mànec no havia de tenir res metàl·lic per poder ser introduït dins l'aparell de ressonància magnètica. Com que cap músic dels que participen a l'estudi ha volgut aparèixer en pantalla, ho hem hagut de simular. La majoria de malalts distònics segueixen exercint la professió i mantenen en secret el seu estat, evitant tocar les peces en què fallen. Aquesta prova és molt llarga i no tenim possibilitat de repetir-la. Llavors és molt important que surti bé, i com que són una sèrie d'exercicis, ara una mà, ara l'altra, ara reposa, és important que ells ho tinguin molt clar perquè en res no falli, perquè s'han de repetir coses malament. Molt bé, ja pots començar. De moment, els resultats del projecte d'investigació són esperançadors. De les 8 ressonàncies magnètiques funcionals fetes, totes confirmen la teoria dels metges. Aquest és el cas d'un guitarrista que sí que té la distonia, i veiem que quan fa servir la mà esquerra,
el patró que és la seva mà dolenta, el patró que fa és un patró molt actiu d'una zona molt petita, mentre que quan fa servir la mà bona, fa servir pràcticament tot el cervell, que seria un patró normal. La nostra interpretació, i és el que estem intentant confirmar, és que el que els hi passa en els músics distònics és que tant repetir un moviment acaben fent que una part del cervell s'especialitzi massa amb aquesta activitat i que es passi de la rosca. No puguin llavors controlar-ho. Al moment en què disparen aquell moviment, es dispara una sèrie de moviments automàtics que provoquen el moviment en home. Segurament els bons resultats de la investigació serviran per trobar una possible cura, però de moment els afectats s'han de reconvertir. Això és el que ha fet el Gonçal Comelles. Aquí el veiem dirigint l'Orquestra de Cambra del Palau de la Música en el concert del Nadal del 92. La feina a la direcció la combina amb la docència al Conservatori del Liceu. Els artistes o els instrumentistes tenim una obsessió tremenda pel perfeccionisme. I això ens pot arribar a fer tocar una enorme quantitat d'hores inútils, del tot inútils. Inútils, no fem res més que repetir el que ja sabem. I si no ho sabem, val més esperar l'endemà.